Estava jo plàcidament observant l'espectacle visual que em regalà l'univers subaquàtic, on habiten lo senyor Glu, lo senyor Glu-Glu i lo senyor Servei de Neteja, quan de cop he pensat: sobreviurien aquests peixets urbanites dintre dels estanys de bastús? Per cert, coneixeu els estanys de bastús? No? Com que no? Intro! Potxons a la carta! Faríem una prova. No, aquí no hi sobreviuen ni de conya. Un potxo. Hola, senyor Glu-Glu. Toc, toc. Likeegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneu tant com pugueu.